Aquest anunci és el d'un restaurant eivissenc. L'empresa l'ha retirat arran de la queixa dels ciutadans. El Consell Insular d'Eivissa celebra que l'empresa hagi finalment decidit retirar el cartell, també l'Institut de la Dona. Pues ja vàrem veure la notícia de que el restaurant mateix havia retirat aquesta publicitat degut a l'efecte que havia tingut per xarxes i les crítiques que havia tingut per xarxes. No? De qualque manera, això també és el procediment, entre cometes, que podria ser habitual. A l'Institut de la Dona han arribat més del doble de queixes respecte de l'any passat. En total han registrat 17 queixes que utilitzen la figura de la dona d'una manera que pot vulnerar els seus drets. Però els anuncis que empren la dona com a reclam són molt més. Mentre la societat en conjunt no tingui clar que les dones no són un objecte d'ús, no, sinó que són subjectes, aleshores serà difícil atacar tota la qüestió de les agressions sexuals. No? Per evitar agressions sexuals a locals nocturns, l'administració i les empreses d'oci fan feina plegats en un projecte pioner en l'àmbit europeu.